Gairebé 1.300 persones van omplir els carrers de Sabadell de rosa. Aquest cap de setmana es va celebrar la segona edició de la cursa Race for Life pel càncer de mama organitzada per Oncolliga. Enguany, malgrat el pont, s'ha superat la xifra d'inscrits respecte a la seva estrena i l'associació ha recaptat 11.200 euros que es destinaran a l'atenció domiciliària. Nosaltres el que hi ha és la treballadora familiar, que és la professional que va a casa amb els malalts que estan a final de vida. Aquesta sempre necessita més temps i més hores i potser portar una persona més. I es destinaran sobretot en aquest projecte, que és el que la gent també demana i agraeix, no? Perquè quan una persona està a final de vida i pot passar-ho a casa, que et vagi un professional i t'explica una mica com cuidar-lo, com fer la higiene, doncs això ho agraeix molt la família. L'esport ha estat un dels protagonistes, però com s'acostuma a dir, el més important ha estat participar per solidaritzar-se amb els malalts i malaltes. Petits, grans i fins i tot algun animal de companyia han completat el recorregut circular de 5 quilòmetres amb sortida al carrer de Pi i Margall. Un altre aspecte a destacar és que l'augment de participants ha coincidit amb un major nombre de voluntaris i voluntàries, més d'una quarantena. Alguns representants del consistori també s'han equipat per córrer a favor d'aquesta iniciativa solidària. El primer que vam dir, bueno, vaig dir només arribar és anem a seure amb aquest tipus d'entitats. A Oncolliga, a més, ja he tingut el plaer de poder seure, de parlar amb els propis voluntaris i veure els valors tan importants que promouen. Per nosaltres, com a Ajuntament, és molt important mimar aquestes entitats tan potents que tenim a la ciutat. Pel que fa als resultats, Arnau Martínez ha estat el campió masculí amb una marca de 16 minuts 8 segons. En categoria femenina, Estela Chávez ha marcat el temps més ràpid creuant la meta als 19 minuts. L'esdeveniment ha finalitzat, doncs, amb l'entrega de premis per als guanyadors.